Avui al Vallès Educa anirem fins a l'Institut Ferran Casablanques per fer un reportatge en profunditat sobre el batxillerat artístic. Volem conèixer en què consisteix aquesta branca minoritària de l'ensenyament postobligatori, quines característiques té i quin és el seu funcionament. Al segon reportatge ens aproparem a l'Escola Ferrer i Guàrdia de Granollers per conèixer el projecte de conversa que impulsen els mestres a l'etapa d'infantil i que vol que els nens i nenes s'acostumin ràpidament a dialogar i consolidin unes bones bases educatives. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Ferran Casablanques de Sabadell per conèixer amb més profunditat un dels batxillerats minoritaris, l'artístic. Aquesta branca de l'ensenyament postobligatori aprofundeix més en aquells aspectes que tenen a veure amb les arts plàstiques, el disseny, les arts escèniques i l'expressivitat. Els alumnes que cursen el batxillerat artístic tenen assignatures com dibuix artístic, volumetria o teatre, però també han de fer les matèries troncals de la resta de batxillerats. Cada tipus de taca que esteu fent en els diferents papers que esteu provant, recordeu que aneu posant notes en aquests apunts que esteu fent. Doncs el batxillerat artístic és una modalitat dintre dels batxillerats de l'ensenyament secundari, postobligatori. És una branca que acull, per dir-ho d'alguna manera, aquella especialitat que té més a veure amb les arts plàstiques, el disseny i l'expressivitat en l'àmbit del batxillerat d'arts escèniques. És a dir, estem parlant de la modalitat de batxillerat d'arts, però que té dos itineraris. Un és l'itinerari amb arts plàstiques, imatge i disseny, i l'altre és l'itinerari d'arts escèniques, música i dansa. El batxillerat artístic s'imparteix a pocs centres educatius de la nostra comarca. Hi ha diverses raons perquè això passi, com per exemple una baixa demanda dels alumnes que acaben l'ensenyament obligatori. Un altre motiu important és que aquest batxillerat requereix d'uns espais específics per desenvolupar les matèries singulars que hi ha al seu currículum. Sí que és cert que aquestes especialitats del batxillerat porten unes dinàmiques d'aprenentatge i sobretot de praxis que no és la d'uns estudis convencionals en una aula convencional. Nosaltres, jo crec que per sort tenim uns espais ideals. Tenim unes aules que pel seu format, la seva dimensió, són bones aules taller. Tenim unes aules, uns espais que són molt grans i que per tant permeten que es puguin fer obres que tinguin ja un cert tamany i que permeten treballar bé els alumnes perquè tenen prou espai vital com per poder-ho manipular. A nosaltres ens va molt bé perquè tenim un espai fantàstic que és el teatre, que és un teatre ja antic però ens va fantàstic perquè tens ja tot el que és la sala de so, l'espai, on pots fer un treball molt bo. I en alguns casos, quan l'espai és una mica reduït, com podria ser el laboratori fotogràfic, per sort nosaltres tenim una forma de treballar i és que fem desdoblaments dels grups i això ens permet aprofitar molt bé aquests espais. Per tant, l'alumne passa per uns espais que són molt convencionals en aquelles matèries que són de currículum comú, totes les llengües, la història, la filosofia, el currículum que és comú a la resta de batxillerats, però després té aquesta vessant de fer servir espais molt diferenciats. Sí, lo que pasa es que intentemos hacer cosas que sepamos que se pueden hacer, ¿vale? Un altre dels motius que converteix el batxillerat artístic en minoritari és la falta de coneixement sobre les sortides de futur al realitzar aquests estudis. A banda de poder encarar una carrera professional en les arts escèniques o el disseny, cursant el batxillerat artístic també es pot accedir a totes les carreres universitàries, socials o humanístiques. La societat en aquests moments està molt orientada a una mena d'utilitarisme. El batxillerat artístic és una altra cosa. El futur que tenen els nostres estudiants és molt ampli. Les sortides professionals
diguéssim, que presenten un gran ventall d'opcions. És una pregunta que es formulen moltes vegades els pares, perquè tenen por d'abocar-los a un món que dius això, molta bohèmia i molt entreteniment, però a veure, això és útil, tindrà sortida. Dic, a veure, a banda de la sortida professional claríssima que és l'Institut del Teatre, que són pocs, però a banda d'això tu pots fer l'opció de qualsevol carrera de lletres o d'un social, el mateix. La via dels estudis artístics, no? Dels oficis artístics, és una de les vies, però jo crec que majoritàriament els alumnes s'encaminen a les professions vinculades a la cultura de la imatge i del disseny. Que tenim molts alumnes que han anat a Belles Arts, tenim d'altres alumnes que al final han decidit anar a Història de l'Art, han decidit anar a Filosofia, però també tenim molts que van cap a cicles formatius de grau superior de tot el que és la branca d'arts. En aquest sentit, tenim des del Casablanques una molt bona connexió i molt bona relació amb les escoles d'art, tant de Sabadell com de Terrassa, que és un lloc on els alumnes s'adrecen sovint a fer cicles formatius de grau superior especialitzats. En el moment que li fas aquesta mitjana i ho converteixes només en una silueta, independentment del contingut i de l'entorn en què ens movem, perdria una miqueta el significat d'un element per a l'altre. Des de que es va establir l'artístic com una branca de l'ensenyament postobligatori, els professors que imparteixen les classes han hagut d'anar combatent certs prejudicis. Un d'ells és considerar que cursar aquesta modalitat és una manera fàcil i còmoda d'arribar als estudis universitaris. Aquest tòpic és fals. En primer lloc, els alumnes que cursen l'artístic han de fer les mateixes matèries troncals que la resta de batxillerats. A més, les matèries específiques són assignatures que els impliquen molta feina fora de l'àmbit escolar i els alumnes s'han d'habituar a tenir dos tipus de classes molt diferents en quant a ritme i a forma d'adquirir els aprenentatges. Tot això converteix el batxillerat artístic en una branca tan estimulant com exigent. El batxillerat artístic, nosaltres, els professionals que el vivim el dia a dia, expliquem que és una de les vessants més dures de la formació dels alumnes de la secundària postobligatòria del propi batxillerat. Pensem que un alumne de batxillerat ha de passar per unes classes molt convencionals, molt tradicionals, de classe magistral o classe de competència, que després acaba sent formalitzant-se en un examen, en una prova. En les nostres matèries, les de modalitat, també tenen aquesta component, però sobretot el que introdueix un factor de complexitat és que aquests alumnes sonen el timbre i han d'entrar en una aula amb uns materials preparats, amb predisposició creativa. I a part, a veure, tenen exàmens, tenen multitud de treballs, que moltes vegades això els comporta una nit sense dormir perquè han d'entregar un treball i se'ls acumula amb altres treballs. O sigui que feinada en tenen. Tenen molta feina i, a més, conceptualment també molta exigència. I aquest doble ritme a molts alumnes els fa complicat, sí. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Abans de continuar aprofundint en el batxillerat artístic, volem apropar-nos fins a Granollers per conèixer el projecte de conversa que impulsa l'Escola Ferrer i Guàrdia amb els nens i nenes d'infantil. La conversa és la forma oral més habitual de la comunicació humana.
És per això que és molt important que ens acostumem a utilitzar-la des de ben petits per tal que ens ajudi a consolidar una bona base educativa pel futur. És un projecte basat en un aspecte molt bàsic, que és que els nens millorin en la parla. Considerem que és un aprenentatge fonamental per aprenentatges posteriors, perquè que tinguin un bon discurs oral, però que després també acabin tenint una bona lectura i una bona escriptura. I és una manera de que els nens perdin la por a parlar, siguin atrevits i s'expliquin d'una manera natural. A Educació Infantil ja fa temps que fem un projecte de conversa, perquè ens havíem fixat que els nens arribaven a 5 anys o a primer i els demanàvem un nivell d'expressió escrita molt concret, i veiem que els faltava molt vocabulari i moltes estructures lingüístiques de la llengua catalana. Llavors vam fer el retrocés enrere i vam planificar unes sessions de conversa, però que no es tracta de parlar per parlar, sinó que estan planificades en temes concrets. I la idea va sorgir en això, de crear un espai en què simplement es parli, i la manera de fer-ho va ser intentar que siguessin forces mestres a l'hora de desenvolupar-lo, perquè tots tinguin el seu moment per parlar, i els hi proposem un tema que considerem que és proper per a ells. I per què ens posem crema a la platja? Perquè així podem ir a la banyera. Les sessions de treball de conversa es realitzen en grups reduïts. L'agrupament d'alumnes no es fa en base a l'edat que tenen els infants, sinó que s'ajunten nens i nenes que tinguin un nivell d'expressió oral semblant. Abans d'anar a dormir. Utilitzant aquest criteri, les necessitats de cada alumne s'adequen a la feina que es realitzarà. Així, s'ajuda que cap infant es quedi enrere a l'hora d'habituar-se a parlar amb la resta de companys. 2, 3, 4, 5 coses! Nosaltres el que fem és agrupar els nens, barregem els nens de P3, P4 i P5 per nivells de maduresa oral, diríem, perquè tothom acabi d'assolir la parla catalana correctament. I fem això, un dia a la setmana barregem, el primer trimestre mirem a veure quins nivells tenim de parla, i les tutores decideixen de cada grup, doncs de cada classe fer-ne 3 grups. Els nens que els costa més parlar estan junts per poder activar i poder aplicar estratègies per afavorir que parlin més. I els nens que tenen una conversa més àgil i que ja parlen molt més sueltos també estan junts justament per afavorir que encara parlin millor. Ens sembla que és la manera d'estirar-los a tots, que estiguin agrupats de manera homogènia. Els que ja tenen un discurs més elaborat els posem junts, i els que encara estan en un nivell més bàsic perquè potser desconeixen la llengua catalana i alguns fins i tot la castellana, perquè en aquests grups més baixos doncs treballem més vocabulari, més que pròpiament conversa. I en els nens que ja tenen un discurs més elaborat, doncs els agrupem junts per començar a treballar aquest hàbit de parla, d'elaboració del discurs. Com es diu això, Yàvia? Anònia. Molt bé! Molt bé! Ja, ja, Keita! Les temàtiques de les sessions de conversa no són triades a l'atzar. Els mestres de l'Escola Ferrer i Guàrdia de Granollers tenen programat tot el curs. Vale. Què és això? Tot i que el punt de partida de la conversa pot ser molt divers, sempre es tria un àmbit que és proper al dia a dia de l'infant per motivar-lo a ser part de la conversa grupal. També té això de colors... Ens distribuïm pels grups, ens trobem en un espai que els intentem que estiguin còmodes, que estiguin ben asseguts, que es puguin veure les cares, i la mestra inicia la conversa proposant un tema molt proper per a ells, i a partir d'aquí ells de seguida n'hi ha més atrevits que aixequen la mà i inicien la conversa per on volen, i anem creant aquest ambient de conversa establint torns de paraules. Nosaltres tenim una programació feta amb temes que poden suggerir als nens fàcilment una conversa, temes molt propers als nens. Llavors ens els preparem, està tot preparat amb una programació, i avui doncs cada tema es prepara de diferent manera. Hi pot haver un acompanyament començant el tema per començar a motivar amb una projecció d'un petit conte, després es pot parlar, es pot portar material, i a partir d'aquí les maneres de treballar, les metodologies són diferents, però bàsicament el que importa és generar una conversa entre els nens on parlin molt, es generin preguntes, s'ampliï el vocabulari,
i segons el nivell podem aprofundir més la riquesa de la conversa que tindrem. El projecte serveix perquè els nens entre ells s'interrelacionin més. Hi ha moltes activitats de parvulari que fem les tres classes juntes perquè fomentin relacions entre tots, perquè a vegades entre uns d'una classe es poden quedar una mica limitats i així es van veient confluències i maneres de ser que poden tenir més feeling amb nens d'altres classes i procurem fer-ho amb més activitats. Quantes pintes que no es diuen pintes, que es diuen espais, que són rodonats i que es fan així. Amb les sessions de treball de conversa, els alumnes d'infantil de l'escola Ferrer i Guàrdia no solament estan millorant la seva expressió oral. Aconseguir un bon nivell a l'hora de parlar i escoltar ajuda a assentar unes bones bases de cara a l'aprenentatge de la lectoescriptura que hauran d'afrontar els cursos següents. És un hàbit bàsic que fem a tot moment, o sigui, ara, per exemple, l'anomenem hora de conversa i només fem això, però realment conversa se'n fa constantment a totes les sessions de classe que ens hem d'escoltar, no? Un parla i l'altre escolta. I li donem aquesta importància de no només vol dir que jo vull parlar i vull dir la meva, sinó que he de seguir el fil, escoltar, per poder intervenir i dir una cosa coherent amb el que s'està parlant. I això els hi transmetem molt, aquesta importància de l'escolta, de l'estar ben col·locat, d'emetre bé la veu, no? Els diem això, que aprenent a parlar, després aprendrem a llegir i aprendrem a escriure. És bàsic per arribar a la lectoescriptura, per exemple, per arribar en el procés que les escoles, de fet, hem d'ensenyar a llegir i escriure, bàsicament, després hi ha tot el que comporta això, no? Però abans de poder escriure, un nen ha de saber parlar bé, ha de saber expressar el pensament, ha de saber parlar, comunicar-se. I el projecte de conversa bàsicament vol això, arribar a una bona comunicació entre els nens. La conversa forma part de l'expressió oral i els nens que parlen bé, en veu alta, que s'expressen bé davant dels altres, són els que els hi van bé les coses a tots nivells. O sigui, l'escola durant molt temps s'ha recolzat en escriure, en escoltar, en llegir, però tot el que sigui expressar-se, expressar opinions, expressar el que han llegit, expressar el que senten, és fonamental per la vida. A qualsevol classe treballem molt l'expressió oral. A l'escola Ferrer i Guàrdia de Granollers es treballa molt en l'àmbit de l'expressió oral. És per això que la feina continua després de superar l'etapa d'infantil amb altres projectes. De ben segur que ben aviat els tornarem a visitar. L'arxillerat artístic ha anat prenent força els darrers anys com uns estudis de qualitat per accedir a estudis superiors o aconseguir una bona sortida professional. Per exemple, a l'Institut Ferran Casablanques, aquest curs estudien l'artístic prop de 180 alumnes que combinen les matèries troncals amb el teatre, el dibuix o la volumetria. Tots els alumnes mostren una voluntat expressiva com a característica comuna. Molts d'ells ja tenen clar quina sortida professional volen tenir després, però també n'hi ha que mostren habilitats concretes sobre l'art que volen posar a prova durant el batxillerat. Han de quedar molt exagerades. No és un teatre naturalista, d'acord? És de gest. La manera d'aproximar-se en aquests batxillerats és molt diversa. Hi ha alumnes que realment venen tenint molt clar inclús quina és la seva futura sortida professional, no? Alguns alumnes sí que presenten, apunten ganes i que dius que veus que a més ja han fet una sèrie de preparació d'extraescolars que veus que ja tenen la intenció. D'entrada, un perfil de gent amb necessitats expressives, amb ganes d'expressar-se, amb ganes de comunicar-se, no? Amb ganes d'adquirir
una bona competència comunicativa. Però també hi ha altres tipus d'alumnes que venen a provar, a veure què és això, senten una certa inquietud, perquè tenen algunes habilitats, no? Tenen habilitat per el dibuix, tenen habilitat per la interpretació. A punts, de manera que conegueu aquests objectes, que sapigueu perfectament els volums, les proporcions... Però l'aspecte que més han de posar a prova els alumnes durant els 2 anys que dura el batxillerat artístic és la creativitat. Durant el batxillerat s'intenta aflorar aquesta creativitat a través de la feina i l'esforç. A més, els alumnes de l'artístic es converteixen en el motor principal de la vida cultural del centre i exposen la seva feina en diverses ocasions al llarg del curs. El concepte de creativitat és essencial en el batxillerat d'art. Aquesta capacitat creativa es treballa, sí, sí, clar que es treballa, s'estimula, es treballa, es sistematitza, i hi ha maneres de promoure-la. El concepte de la creativitat és una cosa que s'aprèn i que a més es troba, com deia un famós pintor, treballant. Per tant, no considerem que un alumne que tingui interès per fer aquest batxillerat ha d'estar dotat d'alguna característica especial, sinó que és un aprenentatge. És un aprenentatge que necessita temps i que necessita esforç. Bueno, jo tinc un convenciment, que tothom és creatiu. És a dir, els nens petits, com jo els deia als nanos quan comencem a fer la classe de teatre, és tornar a recuperar el nen, a recuperar la nena. El nen i la nena és creatiu per naturalesa, és recuperar aquest jo infantil que juga. Això és recuperar una creativitat que ja tens. Per nosaltres és molt important, no podem entendre d'una altra manera, és a dir, tenim, amb els alumnes podem treballar perfectament la idea de que ells es projecten com agents actius de la cultura. Han de ser agents participatius, és a dir, s'han de comunicar realment. I en aquest sentit participen molt de les activitats culturals del centre. De fet, els demanem que una mica tirin, no? Arrosseguin. No? Tots els enquadraments són desplaçaments horitzontals. No? Ja. Això són mirades, eh? Tot i el seu caràcter minoritari i tenir un ràtio d'alumnes baix, el batxillerat artístic compleix diverses funcions importants dins l'ensenyament. El primer, oferir als joves la possibilitat de cursar uns estudis diferents i que responguin a les seves inquietuds artístiques. A més, s'està començant a formar professionals en àmbits com el visual, tan presents a dia d'avui a la nostra societat. Veiem aquest diàleg entre l'element sonor i les imatges que tenen una mateixa estètica, una mateixa càrrega simbòlica... Què podrien extreure de la nostra societat si eliminessin totes aquelles vessants que tenen a veure amb la creativitat i amb la sensibilitat? Perquè estem en el món de la imatge, on molta part dels missatges que ens arriben amb televisió, cinema, tot el que ens està arribant és a partir d'imatges. I llavors el fet de poder-les llegir, de poder ser crític, de poder veure com es fabriquen aquestes imatges i com ens estan introduint missatges, tot això és importantíssim. En tant en quant ens reconeixem com una societat on la cultura visual té una importància extraordinària i cada cop més, es fa una necessitat imperiosa disposar de professionals amb una bona formació de base perquè puguin ser els que donin respostes, no?, a aquestes demandes. Els hàndicaps que ha de superar el batxillerat artístic és la creença social de que són uns ensenyaments menors. Aquesta circumstància ha provocat que aquesta branca de l'ensenyament, de forma injusta, hagi quedat amagada i necessiti d'una major difusió i informació per tal d'assolir el reconeixement que es mereix, sobretot per la gran tasca que realitzen els professors i l'esforç que fan els alumnes. La pròpia societat fa que sigui més, en el pensament popular, sigui més rentable que un nano, el meu fill, la meva filla, puguin estudiar un batxillerat científic, tecnològic, que no l'artístic, no? Però jo diria que és en general que el món de l'art, diguem, no s'ha reconegut prou, no?
En aquest sentit, nosaltres, des del primer dia que estem fent divulgació, és a dir, tenim una mica la idea de que cal divulgar-lo, no? S'ha de donar a conèixer. Aquí, jo, bueno, això és una idea, tu te'n vas a Suïssa, te'n vas a França i el valor de l'art, de la música, ho tenen claríssim. O a Suècia, diuen, és importantíssim que els nanos facin teatre, que facin música. Aquí encara hi ha unes idees molt, molt clàssiques, molt casposes, i no es valora, no hi ha el reconeixement de l'art i del teatre. I encara aquest prejudici del món de la fràndula, d'una cosa poc seriosa i que no té la importància. Que no es tingui el batxillerat artístic com si fos una cosa estranya, sinó que és un batxillerat que sortiran amb uns coneixements molt útils per la vida posterior i que sortiran amb una cultura general com els altres batxillerats i que s'ha de treballar molt per aprovar-lo, s'ha de treballar molt per aconseguir l'èxit. Quan parlem d'un batxillerat artístic, estem parlant d'uns estudis molt primaris que han de donar lloc després a uns estudis posteriors, diguéssim que molt més complets i molt més professionals. Però estem inculcant la llavor a uns joves que formaran part o que definiran com serà el futur d'una societat. No és una societat sensible i això és molt important, no el podem perdre. Donem les gràcies a tot l'equip docent del Ferran Casablanques i a tot l'alumnat del batxillerat artístic per donar-nos l'oportunitat de fer aquest reportatge en profunditat i descobrir l'excel·lent manera de treballar en aquest batxillerat. Fins aviat! En aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.